Aquí també ha arribat aquest nou virus. Està contagiant a molta gent. Com es diu? El seu nom és coronavirus. Es va crear a Xina el 2019. 2019, tu tranqui, tot això anirà bé i tots ens en sortirem. Tu tranqui, si segueixes uns quants passos, tu no et contagiaràs. Tu tranqui, primer de tot queda't a casa i surt quan és necessari. Tu tranqui, renta't bé les mans amb sabó i tingues cura del teu cos. Ara els carrers ja són deserts. Ara les classes ja són anul·lades. Els supermercats sempre estan plens. Les pel·lis i les sèries estan triomfant. Estan triomfant, tu tranqui, tot això anirà bé i tots ens en sortirem. Tu tranqui, si segueixes uns quants passos, tu no et contagiaràs. Tu tranqui, tingues distància amb la gent, sospitós de tenir el virus. Tu tranqui, posa't una mascarilla, així serà més segur. Vinga, va, ànims, vinga, va, ànims, vinga, va, ànims, vinga, va.